Ara, de moment, el que hi ha hagut avui han estat de nou alguns ruixats, algunes tronades que han anat passant al llarg del dia. Les tempestes o les pluges a partir de migdia es faran més generals, però insistim, les més importants correspondran, creiem, a les comarques del sud. Per tant, doncs, precaució, perquè les tempestes són localment fortes i van acompanyades de calamarsa o de pedra, en algun cas. I atenció, perquè hem posat un símbol de neu, la cota de neu baixarà, en un principi estarà per sobre dels 2.300, 2.400, però baixarà després fins als 1.800 metres d'alçada de cara a la tarda i al vespre. La atmosfera tiene diferentes capas, tenemos la troposfera, la estratosfera, la mesosfera, la ionosfera, y bueno, todo el conjunto tiene un grosor de 300 kilómetros. Todos sabemos que el aire pesa muy poco, pero claro, tenemos 300 kilómetros de atmósfera encima, sobre nuestras cabezas, y claro, aunque pese poco, si multiplicamos todo ese pequeño peso por los 300 kilómetros y todo el volumen que tiene la atmósfera, pues nos salen hasta 10 millones de toneladas de peso. Por lo tanto, esto significa que son unas 1.000 toneladas de peso sobre un metro cuadrado. Cada persona soporta, podemos decir, unos 200 kilos de peso encima, sobre sus cabezas. Com esteu? Tota l'atenció del pronòstic està centrada aquests dies en aquesta borrasca que ha d'arribar de cara al cap de setmana. Lògicament, encara és aviat per precisar detalls. I ja estables, arriba l'anticicló, un temps molt tranquil. Aquesta... Mai en els últims 100 anys s'havia arribat als 39 graus al centre de Barcelona i a Tarragona també han batut un rècord, 40 graus, unes xifres que de ben segur no sorprenen a tots aquells que avui hagin estat al carrer de les dues capitals. Anem a... Màximes d'avui, fins a 26 graus, una altra vegada a Constantí, 25 a Tarragona, també a Riudoms, a Tortosa, 26 graus. La tramuntana fins a força 6-7 a la zona de l'Empordà i també el mestral bufarà amb ràfegues fortes a les Terres de l'Ebre. Per tant, serà un dia ventós. Les darreres hores s'han registrat també fortes ratxes de vent, com per exemple al Puig d'Alfàbia, fins a 75 km per hora i 73 a Capdepera. Un vent que ha arrossegat aquesta embarcació fins a la platja de Repic del port de Solla. I destacable, això sí, el vent de gregal, que s'ha de mantenir enèrgic fins al migdia de dimarts a tot el litoral i el prelitoral. De la mesura de la quantitat d'aigua en forma de gas que hi ha suspès en l'aire, en traiem una dada molt important i significativa. A la temperatura molt alta admet més vapor d'aigua i a temperatures baixes admet menys vapor d'aigua.